Raúl González. Moltes gràcies. Senyors i senyores del Partit Popular, vostès no deixen mai de sorprendre'ns. En el seu afán de portar a aquest plenari temes relacionats amb la pandèmia i la gestió dels governs espanyols i valencians, els porta a portar qualsevol tipus de declaració institucional, fins i tot aquesta que reivindica alguna cosa que ja s'ha realitzat per part del govern de l'Estat. Perquè vostès busquen així una imitació del debat de la moció de Vox al Congrés i una situació que cansa la ciutadania que vol propostes i solucions i no crispació. Però entrem en matèria. La gestió del preu de les mascaretes està sent excel·lent per part del govern de l'Estat. No sé si vostès tenen memòria, però el preu de les mascaretes quan va començar la pandèmia era aproximadament de 10 euros per unitat i ara pot costar entre 30 i 60 cèntims. Això ha sigut possible gràcies a que es va establir un preu màxim de les mascaretes, una mesura que s'ha mostrat exitosa. També es va incrementar la producció interna de mascaretes per baixar els preus i ara, quan s'ha pogut, s'ha realitzat també la baixada de l'IVA, com he dit abans. Una mesura que s'ha realitzat una vegada consultada la Comissió Europea que podia haver sancionat el nostre país per aquesta baixada de l'IVA. Una vegada contestada la pregunta, s'ha rebaixat al 4% immediatament les mascaretes. Per tant, el govern ha actuat amb honestedat i serietat en aquesta matèria. I a part, cal tindre en compte mesures com les que la Conselleria o la Diputació de València, en col·laboració amb els ajuntaments com el de Gandia, en les quals repartiren més de 20.000 mascaretes una vegada iniciada la pandèmia, o els repartiments previs de desenes de milers a col·lectius vulnerables o sanitaris. Per tant, la crítica del Partit Popular és infundada i un intent de voler difamar i no millorar la vida dels ciutadans. Deixen de buscar la crispació, d'enfrontar-nos els uns amb els altres. Miren les vostres gestions com a Madrid i no ens vulguin donar lliçons de res. Volem propostes i millores que escoltarem amb molt d'interès. Aportacions per millorar Gandia. No vulguin imitar el senyor Abascal, no es rebaixen tant. Nosaltres continuarem treballant per ajudar els col·lectius més vulnerables, a les persones afectades per la pandèmia i així vos demanem responsabilitat. La ciutadania espera això de nosaltres i també de vosaltres.